mateix. La història, la fe, la raó han mostrat la via, el camí de la unitat. Podem veure'ns no com a adversaris, però com a veïns. Podem tractar-nos uns amb els altres amb dignitat i respecte. Podem unir esforços, deixant de cridar-nos i baixar les temperatures. Sense unitat no hi ha pau que valgui. Tan sols amargor i fúria. No hi haurà progrés. Tan sols ràbia que ens cansarà a tots. No hi haurà nació. Tan sols un estat de caos. Aquest és el nostre moment històric, de crisi i de repte, i d'unitat. És el camí que hem de seguir. Hem d'obrir-nos aquest camí com els Estats Units d'Amèrica. Si ho fem, us garanteixo que no fracassarem. Mai hem fracassat a Amèrica si estàvem junts. Per tant, avui, en aquest moment, en aquest lloc, comencem de nou, tots i totes. Comencem a escoltar-nos els uns als altres, una a l'altra, veure'ns uns als altres, mostrar-nos respecte als uns als altres. La política no té que ser una lluita de foc que destrueixi tot en el seu camí. Cada desacord no ha de ser una causa de guerra total. Hem de rebutjar tot allò que ens porta a manipular i a refabricar tot allò que no està d'acord amb algun règim, amb algunes idees.